que volem avui és presentar-vos novament la mostra de pessebres que començarà aquest proper 6 de desembre i s'allargarà fins al 6 de gener, coincidint amb tots els dies de Nadal a Olot. La mostra que, com sabeu, des de fa 21 anys se celebra a la nostra ciutat i que és amb tota seguretat l'activitat cultural que més gent porta de fora de la ciutat a casa nostra per ser visitada. L'any passat vam descobrir un model coincidint amb la Bienal, que va ser el de tancar les voltes de l'hospici. Això va ser un èxit en quant a permetre'ns una cosa que ens preocupava molt, que era unificar tots els horaris de la mostra en totes les seves seus, és a dir, que aquella persona o aquelles persones que ens venen a visitar durant els dies de Nadal i venen expressament a la nostra ciutat a visitar la mostra no es trobin en cap seu tancada i, per tant, el dia que vingui puguin amb tota seguretat visitar-ho tot. Començant a parlar de les seus, dic que la seu central, com apuntava en Pep ara, és l'edifici de l'Hospici, on hi haurà els pessebristes d'Olot i la Garrotxa, els pessebristes del País Basc, amb l'agrupació, l'Associació Belenista Santos Justo i Pastor, que són de Bilbao, l'Associació Belenista de Vizcaya, l'Associació Belenista de Guipúzcoa i l'Associació Belenista d'Àlava. I llavors una col·lecció de pessebres particulars, pessebres que són d'una col·lecció privada i que per tant no es poden veure mai, però també és una opció, una ocasió única per poder veure aquests pessebres, que són els pessebres de la col·lecció de la Mire Nigone, també de Sant Sebastià. I a la sala oberta 2 hi haurà un pessebre molt curiós, és un pessebre de grans dimensions, un pessebre que fa 25 metres quadrats i en el qual hi ha diferents aspectes tradicionals bascos. Hi ha l'Olentzero. L'Olentzero és un carboner mitològic que baixa de les muntanyes a Euskal Herria la nit de Nadal per portar regals als nens. Llavors podríem fer una mica el paral·lel, és el paral·lel, l'Olentzero és el paral·lel del nostre tió, no? Aquí el tió, els catalans doncs fan cagar el tió la nit de Nadal i el País Basc, o Euskal Herria més que el País Basc, doncs baixa l'Olentzero a portar els regals. I llavors, a més, també en aquest pessebre de grans dimensions, vol emular una mica el que és el Baserri basc, que són les masies tradicionals basques, i l'Auzua, que seria el veïnat basc, no? I tota l'escena té lloc doncs, a una Auzua, que és on transcorre tota l'escena de l'Olentzero. En el pati de l'Hospici aquest any també tenim una proposta contemporània. També hem pogut comptar amb la participació d'uns altres emprenedors, són uns joves olotins que es diuen Ambient Zero i que han volgut recrear una mica l'arbre de Nadal de tots els olotins i olotines, no? I han creat una instal·lació que estarà en tot el pati de l'Hospici i que l'han titulat com l'arbre de les il·lusions. I aquí al Museu dels Sants tindrem a la sala d'exposicions permanent, a la sala d'exposicions temporals, una part en col·laboració amb l'Escola Municipal d'Expressió, com ja portem anys també col·laborant amb l'Escola Municipal d'Expressió, ells s'encarregaran d'una part del muntatge, i l'altra part del muntatge l'hem encarregat en David López, que és l'artista olotí, el coneixeu tots, ell també ha participat des de fa molts i molts anys amb el muntatge de la mostra de pessebres, i aquest any estava ell acostumat a rebre l'encàrrec d'utilitzar figures de grans dimensions, les figures de l'Ajuntament d'Olot, l'any passat les de l'Ajuntament de Barcelona, i aquest any doncs, rep una mica un encàrrec diferent, que és d'utilitzar les figures de la col·lecció del Museu dels Sants i també fer un altre pessebre tradicional de l'Escola Pessebrística d'Olot, utilitzar tècniques específiques de l'Escola Pessebrística d'Olot per fer el seu pessebre. També es pot veure aquí al Museu dels Sants. I a Can Trinxeria tenim una exposició molt simpàtica, una exposició que es diu El Caganer, personatge en tradició i humanitat, que és de dues col·leccions particulars, d'en Jordi Llorach i d'una molt amiga seva, la Laura, que aporten doncs, caganers de totes les èpoques, agudes i per haver, i de tots els materials, no? Llavors hi haurà un muntatge fet per Espai Androna a baix a Can Trinxeria i com sempre es podrà visitar evidentment el pessebre de la casa de Can Trinxeria. I ja per acabar, doncs, l'Escola d'Art d'Olot, com sempre, també com fa molts anys, com podeu veure, doncs, la mostra segueix doncs, com havia sigut en altres anys anteriors i continuem col·laborant també amb l'Escola d'Art d'Olot amb el muntatge també de més d'interpretació de valors del Nadal que ocuparà els claustres del Carme
i en el qual hi han participat els alumnes de quart de grau de disseny, tant de disseny gràfic com de disseny d'interiors. Una de les novetats aquest any ha sigut una demanda que ens va arribar des d'una empresa privada de Banyoles, que ens van demanar si podien crear una aplicació mòbil per poder reproduir en 3D els pessebres. Llavors han vingut a fer fotografies de diferents diorames i hi haurà la possibilitat de descarregar-se a través d'iPad i també d'iPad o d'Android aquesta aplicació que et permetrà fer un recorregut a l'interior d'una sala d'exposicions on poder veure pessebres que estaran exposats sota les voltes del pati de l'hospici. Això ha sigut una col·laboració que ens va demanar l'empresa Evol, que és equipaments virtuals online. I paral·lelament en aquestes exposicions hi haurà tot un seguit d'activitats que tindran lloc tant al Museu dels Sants com en altres espais de la ciutat, com apuntàvem abans, des del 6 de desembre fins al 6 de gener. Una de les activitats que ens agradaria destacar és la de Menja't el pessebre, que és un taller infantil que ja vàrem fer l'any passat, va tenir molt d'èxit, i aquest any demanem que la gent faci una inscripció prèvia al Museu dels Sants, que contactin amb el Museu dels Sants, al nostre telèfon o a través del nostre mail, per fer la inscripció prèvia. I que és un taller que es fa juntament amb l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa i que es tracta doncs, de fer un pessebre que tu et puguis menjar amb figures de massapà. I llavors, a la tarda del dia 7, hi haurà una altra activitat, que és aperitius econòmics i per quedar bé, que també, degut a l'èxit de les últimes edicions i vist que la gent ens ho segueix demanant, doncs pensem que és interessant de seguir preparant aquests aperitius que ens poden anar bé de cares a celebrar les festes de Nadal.